Peus de gegant, d'Àngels Blasco Ros. El dia s'ha aixecat radiant que enlluerna. L'Arcàdia, dreta darrere la finestra, espera que passi el cercavila de la festa major del barri. 30 anys de la seva vida ha esmerçat en un objectiu i ho ha aconseguit. Potser no del tot, però... Satisfeta, recula en el temps per recordar imatges i instants que, malgrat els esforços i els moments durs, són part de la seva obra. Deixo que ella m'ho expliqui. Quan conegué el Lucas, jo ja en tenia 50 i ell només 8. Encara que no et pensis, ja semblava que en tingués 12, com a poc. Era alt i fort, amb un físic força agradable. La cara rodona, els ulls clars com la mel de flors i els llavis molsuts. La fesomia de criatura no l'ha perduda mai. Llogà l'altre principal als seus pares. Semblaven bona gent. Havien arribat feia tot just un mes a la ciutat i estaven delerosos de trobar un bon lloc on instal·lar-se. Per aclarir-ho, els dos principals són de la meva propietat. Jo visc el primer i ells s'acomodaren al segon. Tenien pocs estalvis i una feina que havia aconseguit el Ramon, pare del Lucas, en un dels cementiris de la URBS. Era una mica car per a ells, però arribàrem a un acord. Jo els rebaixava un xic el lloguer i el Ramon faria petites reparacions, quan calgués. Us preguntareu per què ho vaig fer, però quan el Lucas em mirava aquells ullets tan dolços, sentí que alguna cosa es removia dins meu i que el volia tenir a prop. No us puc explicar res més. Nosaltres no hem tingut fills i la seva proximitat respongué a una sensació, un neguit, un afany d'acollir-lo. L'Arcàdia fa una pausa que jo respecto. Respira fondo i continua. Feia poc que vivien a l'edifici quan va donar que el Lucas, voluntariós i amigable, disposat a ajudar-me des del primer dia, tenia algun problema. Li costava molt l'escola i els números se li donaven força malament. Era maldestre a l'hora de relacionar-se amb les persones fora del seu cercle íntim, a més de tenir alguns enfrontaments amb companys, baralles de mainada, però amb conseqüències. Ho comprengué perquè passàvem moltes hores junts. Sobretot, quan els seus pares treballaven i ell, per no estar sol, acostumava a estar-se estones a casa. Llavors, el meu marit encara vivia i xerraven d'esports, de bicicletes, quan encara era un nen, i de què sé jo quantes coses més. Jo, quan estàvem sols, li explicava històries o li llegia algun fragment de llibre. La qüestió era que s'hi trobava bé. Amb nosaltres estava tranquil i content. La Maria, la mare del Lucas, de primer s'havia llogat per netejar escales, però el Ramon li havia aconseguit una feina en un dels tanatoris i treballaven tot el que podien, perquè des que arribaren ja havien anunciat que el que volien era tenir casa pròpia. Bé, un pis propi. Tenien previst, tan aviat com fos possible, portar els pares d'ell cap aquí. Gent anyada i molt gastada que requeria atencions que el seu poble no podien aconseguir. Una fita lloable, pensà llavors. Però el resultat era que el Lucas passava moltes hores sol i això el portà cap a mi. A 12 anys ja era tan alt com el meu home. No prosperava a l'escola, però jugava a futbol i, encara que no en sobresortia, s'imposava per la força. Es barallava sovint per ximpleries d'adolescents. No tenia allò que se'n diu amics, però quan necessitaven algú fort per fer alguna malifeta, el cercaven. Sempre guanyava, és cert, però estava deixat de la mà de Déu i jo no tenia cap autoritat per posar-hi remei. El meu patiment era que li interessava molt poc la instrucció. Començava a ser justet, molt justet. Parlava amb barbossança i s'expressava malament. Els pares no estaven per romanços
i a 15 anys, vist que no era bo per aprendre de lletra, aconseguiren de col·locar-lo al cementiri on treballava el Ramon, formant part de la brigada de manteniment. M'afectà aquella resolució de treure'l d'escola, però no estaven per orgues, necessitaven diners i ell ja tenia cos d'home, encara que el cervell... Aquells anys, contemplant desesper com s'anava embrutint, tot i que, a banda de la situació, manteníem un lligam cordial i passava algunes estones a casa, poques, però xerrant o veient esports a la televisió o fent alguna reparació domèstica que mai no s'acabaven. Quan en complia 20, el meu marit traspassà. I llavors arribaren uns temps de separació gairebé total. Els plans de la família es veieren alterats quan, a poc d'arribar els pares del Ramon, llavors jo desconeixia el motiu del seu trasllat, la mare de la Maria emmalaltí, allà on vivia, i també es traslladà a ciutat amb la filla per rebre tractament. Per si no n'hi hagués prou, el Ramon patí un accident a la feina i s'estigué gairebé un any per refer-se. El Lucas feia totes les hores extres que podia i parava poc per casa. Jo patia per ell. Es feia gran, però no madurava, i se'l veia nerviós i cansat, malhumorat quasi sempre per la responsabilitat que l'afeixugava. De tant en tant, intercanviàvem alguna xerrada o m'ajudava en alguna tasca feixuga, però no disposàvem de temps per gaire més. Per sort, teníem un lligam afectuós que es mantenia. Tot plegat era un trasbals per a la família. El principal no estava malament, però amb tanta gent allà dins i els avis que no es movien del pis, la comoditat era gairebé impossible. Un dia, la Maria em demanà si consideraria de llogar-los una habitació per al Lucas, només per dormir i durant un temps, fins que el Ramon pogués tornar a treballar i miressin de fer-se amb el somniat pis de propietat. A mi em semblà un objectiu poc probable, ateses les circumstàncies familiars, però accedí a acollir el Lucas a casa. El meu pensament fou que allí, si més no, descansaria i s'alliberaria dels problemes de convivència a la llar. També acceptà per un xic d'egoisme, perquè jo me l'apreciava i veia, sense poder-hi fer res, com es malmetia. El que havia de ser una temporada, 6 mesos a tot estirar, que havia dit la Maria, esdevingué una estada indefinida. La situació al principal segona no millorava. El Ramon havia quedat tocat de l'accident i no podia treballar com abans, fent hores extres i treballs ocasionals que li permetessin entrar més diners. La Maria, esforçant-se dins i fora del pis, començava a patir d'uns mals d'esquena que li havien xuclat la cara i envoltat els ulls d'una blavor malaltissa. La seva mare havia empitjorat i jo els havia aconseguit un llit, com d'hospital, per fer més planera la feina d'atendre-la, atès que ja no s'alçava del jaç. El pare del Ramon caminava amb dificultat, però els ajudava tot el que podia a la llar. Rentar plats, vigilar la rentadora, parar taula i, per descomptat, col·laborava amb la minsa jubilació que cobrava. La seva dona, contràriament, patia d'una artrosi extrema a mans i cames i gairebé no caminava. Es passava tot el dia fent companyia a la consogra i plorant pels problemes que ocasionaven. Jo, a més de tenir el Lucas a casa, en ocasions els hi havia portat alguna safata de menjar amb l'excusa que n'havia fet massa, o, si anava a mercat, els duia una mica de fruita i verdures d'un pagès conegut d'anys. Un dia, però, m'adonà que la Maria ho rebia amb certa incomoditat i deixar de fer-ho. No era la meva intenció molestar-los, i menys encara humiliar-los. Ho comentà amb el Lucas i el noi confessà que els seus pares eren molt tancats i no estaven acostumats a les amabilitats. No comprengué ben bé a què es referia, però deixà de fer-ho. Un diumenge, jo feia 70 anys, convidà alguns amics i veïns a berenar
també la família del Lucas. El noi m'havia ajudat a muntar la trobada. Ni el Ramon ni la Maria acceptaren, excusant-se amb la feina que els hi donaven els vells. El Lucas s'arronsà d'espatlles, somrigué i ho deixà estar com si no tingués cap importància i em demanà d'ignorar l'acció. Em dolgué el rebuig perquè desconeixia el motiu d'aquell allunyament, tot i que arribà a pensar que podia ser perquè el Lucas i jo, les poques estones que compartíem, estàvem ben avinguts i el noi semblava content amb l'acord de dormir a casa. Alguna nit, si arribava d'hora, sopàvem plegats. Potser era gelosia arribar a creure. Poques setmanes després de la festa, la Maria vingué a veure'm. Estava seriosa i tensa. Jo la deixà parlar perquè ja no sabia com actuar davant la fredor del tracte. El motiu de la visita era demanar-me si aquell mes podíem pagar el lloguer amb 15 dies de retard. No sabia què dir, però no tenia intenció de pressionar-los i accedir. Ella ja marxava quan la cridà i m'oferia esperar més temps si els hi anava malament una despesa com aquella. Observar com el cos se li tibava i els llavis se li contreien com si un calfred se'ls hagués menjat. Es girà i em veu eixut a replicar que no els calien almoines i que pagarien com sempre, que no m'havia de preocupar per ells. Aquell vespre, quan el Lucas era a casa, li explicà la trobada amb la seva mare. Ell no semblà ni sorprès ni amoïnat. No era massa tard, venia sopat, digué, però jo estava a punt de menjar un xic de pastís de poma que havia cuinat al migdia i un got de llet, i en oferir-li d'acompanyar-me, acceptar gustós. Llavors m'explicà que els seus pares, treballadors senzills com tants d'altres, tenien un orgull mal posat, que deia el meu avi, que no s'avenia amb la condició econòmica. Aquest orgull ja havia estat el motiu de deixar el poble i venir a ciutat, amb la pretensió de la mare de fer fortuna. Era una història antiga, de viles solitàries i relacions difícils. Segons comentà el Lucas, la Maria i el Ramon es van casar després que la germana d'ella es maridés amb el germà gran del Ramon, hereu de la hisenda familiar, ben acomodats i rellevants al poble. En canvi, el pare del Lucas, com a tercer fill, només podia esperar de treballar tota la vida per a la família i prosperar poc. Si més no, no tant com hagués volgut la Maria, que, segons paraules del noi i pel que ell havia sentit referir als avis, havia tingut l'esperança de casar-se amb el germà gran i esdevenir senyora i principal de la família del poble. Era una persona amargada, deia el Lucas, i només havia faltat que la germana ben casada s'havia enfrontat als sogres i havia convençut el marit d'enviar-los amb el Ramon, atès que, segons les notícies que es rebien al poble, estaven ben acomodats i amb feines llustroses. Així que les mentides de la Maria havien castigat la família, però, sobretot, el Lucas, en qui descansava el pes principal de suport de la llar. Tot plegat, molt llunyà per a mi, dona de ciutat, filla única de comerciant, esposa de passant de notari, durant molts anys llevadora, però prou sensible com per comprendre que no podia importunar més la Maria. L'orgull és mal conseller en segons quines situacions. A més, estava convençuda que trobarien alguna solució per a aquells moments de necessitat monetària. I ja ho crec que la trobaren. Mentre s'acabava el pastís de formatge, un dels seus preferits, el Lucas, sense emoció, m'informà que la mare li havia trobat una feina per als vespres de divendres i dissabtes en un pàrquing de la zona. La meva indignació restà amagada sota un rostre de comprensió i un somriure amable. Ell em parlava com si fos inevitable que dediqués vida i anys a la família. Un sotmetiment incondicional que l'embrutia i l'isolava de la resta de la societat.
sense amics, sense parella i amb una gran dificultat per relacionar-se amb altres persones, sobretot de la seva edat. Estava a punt de fer els 28 anys que només li havien permès fer-se gran, treballar en aquell cementiri on hi enterrava les il·lusions, si és que en tenia, i dedicades totes les hores a les obligacions. Jo ja me'l figurava, vell, sol i sense ningú que se'n preocupés, perquè jo no viuria sempre per fer-li costat. Si més no, llavors podia oferir-li una companyia amable i unes hores, poques, d'atenció i afecte. L'Arcàdia respira. Està emocionada, no tinc cap dubte. Aquell noi, d'ara 42 anys, és molt important per a ella. De lluny arriba ja la música del Cercavila. Serveix cafè i, amb l'esguard girat cap al balcó, s'endinsa, altre cop, en aquells pensaments que em trasllada com si fos la seva biògrafa. Jo l'escolto. Després d'un sospir profund, continua. Uns mesos després d'aquell enfrontament amb la Maria, el pare del Ramon morí d'una insuficiència respiratòria. A l'enterrament hi assistí poca gent. Alguns veïns, entre ells jo, i dues parelles de fora que el Lucas m'identificà com els oncles, germans del seu pare. Se'm feu difícil no comparar-lo amb el del meu marit, amb el tanatori a vessar, amb dos amics de tota la vida que volgueren parlar d'ell, i amb el fill del meu cunyat, que va interpretar la guitarra, una peça molt estimada pel meu home. Hi havia amor en aquell comiat, tot el contrari del que passava en el de l'avi del Lucas. Indiferència i fredor. Amb l'absència de l'àvia, que es desfeia en llàgrimes, asseguda a l'habitació del pis, fent companyia constant a la mare de la Maria. Els companys del Ramon enterraren el seu pare, només ells i els pocs familiars. Aquella absència, a més, volia dir que la pobra vídua cobraria una pensió minsa amb la qual no hagués pogut viure. Allò volia dir més càrrega per a la família. Llavors se'm presentà una ocasió d'ajudar, laboralment parlant, el Lucas. El meu cunyat, en un dinar familiar, referí que un conegut seu, contractista d'obres, buscava personal per una contracta que li havien atorgat per a la urbanització d'uns solars a la ciutat. Una feina per anys, si trobava mà d'obra treballadora i entesa. Immediatament pensà en Lucas i li ho comentà. El meu cunyat, coneixedor del noi, s'oferia mitjançar per oferir-li l'oportunitat d'accedir-hi. Quan li ho explicà el Lucas, contemplà una espurna d'emoció en aquells ulls clars, un xic entristits, que em miraven amb tendresa. El canvi fou radical. Era evident que el Lucas no servia per algunes coses, però com a paleta era espavilat, aprenia ràpid i la seva força l'ajudava en la feina. Ho considerà com un alliberament. Treballava menys hores i guanyava més diners, podia ajudar a casa seva i alhora no estava tan pressionat. Dos anys després del canvi, se'm presentà l'ocasió d'ajudar-lo en un altre sentit. Jo, des de feia temps, participava en les activitats socials i culturals de l'Ateneu del barri. Una tarda, en una reunió per contractar algú altre que fes unes reparacions en una paret del local, se m'acudí de recomanar el Lucas, del qual en responia personalment. Acceptat per la feina, començà a passar algunes hores al local social. De primer, per a la reparació acordada, però després perquè acceptà l'oferiment del grup de castellers de formar part de la pinya, atès que la seva complexió d'home forçut i bregat els era molt apreciada. Jo m'alegrà d'aquella relació que li donava l'ocasió de sortir de l'aïllament social i conèixer altres persones, a més de participar en un projecte col·lectiu força edificant. No m'equivocà en la impressió que em causà la seva reacció. El Lucas s'integrà al grup amb una rapidesa sorprenent. La força era una cosa en la que destacava i precisament per aquella facultat era apreciat, però la seva bondat els captivà. Treballava com un desesperat, però semblava més alegre.
Uns mesos més tard morí la mare de la Maria. Allò representà una habitació lliure i un alleujament de despeses per a la família. És clar que també comportà un enfrontament amb la Maria, que, amb una cambra buida, pretenia que el Lucas tornés a casa i estalviar-se el lloguer de l'habitació que ocupava a casa meva. El noi reaccionà amb fermesa, per primer cop, des que jo els coneixia, i s'enfrontà a sa mare. Estava bé on estava, va al·legar, i com que jo estava sola, em feia companyia. La Maria i jo no tornàrem a conversar. Uns dies després, un cosí del poble es va instal·lar al seu pis. No em demanaren permís, però el Lucas em confirmà que era fill d'un cosí de la seva mare i pagava per estar-s'hi. Jo no remenar més les cireres. L'Arcàdia s'atura. Suposo que aquelles vivències la trastornen un xic. Després de tot, hi observo molt de sentiment en les relacions que ha viscut amb la família del Lucas. Em serveix un te i posa un plat de galetes damunt la taula. El silenci reflexiu que l'envolta em permet contemplar-la amb deteniment. No és massa alta. Té unes faccions agradables i un cos encara esvelt per l'edat. Els cabells, malgrat emblanquinats, conserven pinzellades d'un ros palla de joventut. Els ulls grans i grisos miren amb franquesa i els llavis molsuts desprenen una dolçor reconfortant. No tinc cap dubte que s'aprecia el noi. S'aixeca, s'acosta al balcó i contempla una comparsa que balla i musiqueja al mig del carrer, davant un bon nombre d'espectadors. Somriu, es gira i s'asseu davant meu. Tot plegat provocà una llarga temporada tensa i difícil amb els pares del Lucas. Finalment, un dia la Maria i el Ramon trucaren a la meva porta, quan el noi treballava, i m'informaren que deixaven el pis. N'havien trobat un, també de lloguer, en un barri perifèric de la ciutat, no tan espaiós, però prou per al matrimoni, l'àvia, el noi i el cosí nouvingut. A més, recalcaren perquè ho entengués bé que era molt més barat que el que jo els tenia llogat. M'abstingué de comentaris. De fet, m'anava bé que s'allunyessin de la casa. Aquell vespre, esperava amb impaciència la vinguda del Lucas. No m'havia fet cap comentari i estava delerosa de parlar amb ell. No em podia imaginar el daltabaix que allò comportaria. Però quan li explicà la conversa amb la seva mare, sortí com un esperitat del pis i entrà el principal familiar. Jo estava amoïnada perquè els crits se sentien fins i tot amb les finestres tancades. No l'havia vist mai tan enfadat i el cop de porta que feu trontrollar l'edifici em demostrà fins on arribava el seu disgust. Plorava quan s'assegué en aquesta mateixa taula i parlant a batzacades abocà tot el que duia el pap feia temps. La Maria volia que marxés amb ells i el Lucas s'hi havia negat. Pel que deia, la mare l'havia menyspreat i acusat d'egoista i el noi, tip dels abusos familiars, s'havia rebel·lat i els havia dit que tot el que pensava d'ells, de la seva amargor, de la desafecció que li havien mostrat, de les mentides de la mare respecte a la seva posició i del desengany com a fill. A més, els digué que volia quedar-se amb mi. M'arribà al cor, aquella confessió, però alhora lamentar ser l'objecte de les gruixudes desavinences familiars i així ho expressà. El Lucas m'esguardà amb aquells ulls tendres ennuegats de llàgrimes i em confessà que volia romandre al barri perquè havia conegut una noia, una perruquera de dos carrers més enllà, amb la qual havia parlat a l'Ateneu i que n'estava d'ella. No volia deixar de veure-la i deixar els amics castellers. No volia allunyar-se de mi. Aquell vespre, sola a la cambra, resà perquè el Lucas trobés una bona companya. Tot plegat tenia 34 anys i jo creia que s'havia guanyat el dret a una vida tranquil·la. La llàstima és que tot plegat l'allunyà definitivament de la família.
Quan el trucaren per informar-lo que enterraven l'àvia, assistí al funeral i comprovar que els seus pares estaven força deteriorats. Vivien sols, llavors. La mare encara treballava quan l'esquena li ho permetia. El pare havia empitjorat de l'accident que li afectava la mobilitat i passava temporades de baixa. Els ingressos eren mínims, era evident. El noi s'acostà a ells, però, com explicar, la mare li girà l'esquena i el pare, home de poca sang, es limità un cop de cap i a seguir la dona. Fa encara no 2 anys, deixaren la ciutat per anar de cuidadors d'una finca 100 quilòmetres d'aquí. O això és el que relataren els veïns al Lucas quan aquest visità els seus pares amb la parella per tractar de recuperar la relació familiar. Ningú no sabia on havien anat a parar. Aquell trencament familiar d'una banda trist per al noi propicià que el Lucas es decidís a comprometre's amb la Rosaura, la jove perruquera que havia conegut a l'Ateneu del barri. Una parella no massa brillant, però treballadors, de caràcter pacífic i afectuós que amb els anys havien consolidat el lligam. Assistí com a madrina del casament per la banda del Lucas, una cerimònia senzilla, però càlida, envoltats dels amics de l'Ateneu. Fins als castellers alçaren una petita torre en honor seu. Els obsequià amb 3 dies a Montserrat com a viatge de noces. La seva cara de felicitat no necessitava comentaris. L'Arcàdia s'atura perquè se sent una gran gatzada al carrer. S'acosta al cercavila de l'Ateneu. Sortim al balcó i m'assenyala el gegant del barri. Se la veu joiosa i emocionada quan parla. «Mira, el Lucas és el portador del gegant major. Guaita-li els peus. Gasta un 46. Digne calçat per al rei, no et sembla?» Esperem que passi la corrua de gegants i capgrossos, ballarins i músics i tot un seguit d'espectadors que acompanyen la cavalcada festiva. Un cop dins el pis, l'Arcadi em demana els papers que li he portat. «Vol signar-los», em diu tota convençuda. S'asseu, se'ls torna a llegir i somriu. El signa amb solemnitat i alegria. Mentre els recullo, m'ofereix un cafè que accepto amb gust. Fa molts anys que la conec. De fet, de primera el meu pare, qui li duia els papers, a ella i al seu marit. Quan el pare va morir, jo em vaig fer càrrec del bufet. És una dona amable que m'oferia caramels quan jo era menuda. No puc evitar considerar que el Lucas, malgrat el que m'ha explicat, és un home afortunat perquè l'ha tinguda a prop. No dubto que ella se l'estima gairebé com un fill i d'aquí les seves disposicions de deixar-li el principal segona. Vol que tingui un pis de propietat on pujar la seva família, perquè des que es va casar amb la Rosaura viuen plegats al pis petit d'ella que és de lloguer. La resta ho deixa el nebot del seu marit que sempre els ha fet costat i al qual el seu home se l'estimava per les afinitats de caràcter i de bona relació familiar. El timbre sona escandalós i l'Arcàdia s'apressa per obrir. Sento la veu d'una dona i la d'una criatura de pocs anys que crida exaltada. «Àvia, àvia, has vist el pare fent de gegant?» Heu escoltat Peus de gegant d'Àngels Blasco Ros.